Hola, què tal? Benvinguts al Som Aquí. Avui programa número 572. Avui, senyors i senyores, farem un passeig a l'exposició que té Jordi Estivill a la sala d'exposicions dels Amics de les Arts, al carrer del Teatre número 2, on hi veiem una exposició multidisciplinar. Parlarem amb ell d'aquesta exposició fantàstica, que, per cert, podeu anar a visitar fins al 31 de gener. Queden poquets dies, així doncs, que us podeu afanyar a anar a veure aquesta exposició. També tindrem el Joaquim Verdaguer, el nostre historiador, on farem un repàs del passat, sobretot relacionat amb els Tres Tombs. Amb en Quico Simó l'altre dia en parlàvem, dels Tres Tombs. De fet, s'allargarà, crec que fins al mes de maig, això dels Tres Tombs. Cada ciutat ho fa el dia que li toca o el que vol. I avui el que farem serà un passatge al passat, amb aquest acte tan simbòlic dels Tres Tombs amb en Joaquim Verdaguer. També tindrem l'Àlex Gómez Font, el nostre analista musical, on avui ens parlarà d'aquest senyor. Aviam, es veu o no? Es veu? Xavier Cugat. Sí, aquest gran músic, però alguns ja gairebé oblidat, altres recorden sobretot la seva última etapa, però escoltarem la seva música i veureu que va ser un home de món, Xavier Cugat. I acabarem amb les aplicacions de Mar Riera. Aneu carregant ja els mòbils i les tablets i tot el que porti aplicacions, perquè avui ens porta i ens recomanarà aplicacions de nivell. I atenció, perquè ara ens anirem a la imatge del dia, però abans una de les imatges del dia i sobretot d'aquest matí ha estat aquesta, mireu. Sant Llorenç nevat. Sí, sí, ens hem aixecat aquest matí veient la muntanya de la Mola totalment nevada, fantàstica la imatge que ens ha presentat aquest matí Sant Llorenç. I was looking at all the life. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rain. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky. Fantàstica aquesta imatge, a més veient cotxes nevats. Veurem a veure si continuarà els propers dies el tema de la neu. El que continua és el fred, cada cop fa més fred. Jo no sé vosaltres, però jo cada cop tinc més fred. Una altra de les imatges del dia, una de les més comentades, és aquesta, no podia ser una altra, i sobretot en portada del diari Esport, que s'ha convertit per un dia revista del cor. És el naixement de Milan, el fill de Shakira i Piqué. Sembla que s'ha parat el món pel naixement d'aquest nen, d'aquest matrimoni, doncs bé, molt, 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 molt famós, i sobretot en Milan ara serà doncs encara molt més famós, Un nen totalment estrella, ja ha nascut una estrella. Relacionem això amb estrelles, diríem, doncs tenim una altra estrella, que és l'artista Jordi Estivill, a qui saludem. Gràcies. Ja considerem estrella, Tant com estrella t'has passat una mica. Home, doncs veient la teva exposició, escolta, dius, és increïble les disciplines que toques amb l'art, Sí, sí, sí. De fet, és una exposició on hi ha cinc disciplines, cinc tècniques artístiques, que són des d'escultura, pintura, assemblatges, collage i il·lustracions. Sí. He volgut fer una mica perquè la gent es faci una idea de tota l'obra que toco. No? Sí, ha estat com una carta de presentació. Exacte, sí, sí, sí. De donar-te a conèixer això, de tot el que Exacte, sí, que aquí a la ciutat, de que la gent se n'adoni del que faig. No? Sí, exacte. Ara veurem imatges de l'exposició, que per cert deia que encara tenen temps fins al 31 de gener d'anar-la a veure. Sí. Clar, aquí veiem de tot, anem a comentar una miqueta el que estem veient, que serà difícil, però sí, bueno, comentem, per exemple, per les escultures de terracota. Perfecte. Que m'han cridat molt l'atenció. Mira, les escultures totes són inspirades en el món del teatre. Teatre, circ, òpera, dansa també. Aleshores hi ha algunes, per exemple, la sèrie de circ, que són inspirades en l'època rosa del Picasso, no sé si recordeu aquells clowns una mica com decadents, una miqueta grotescos, no? Una cosa així. Aleshores, doncs ja et dic, hi ha personatges d'obres de teatre, de circ, d'òpera, una mica de tot. Aleshores, són escultures, peces úniques, de terracota, aleshores estan cuites, és un fang, el tipus de fang que es diu fang refractari, cuites a alta temperatura, i després estan pintades amb acrílics. I cada una és molt diferent, vull dir, cuido molt les expressions de les cares, els moviments del cos, tot una mica, no? Més figures són molt, molt peculiars. Altes, van dels 35 a 40 centímetres, sí. Sí, sí. És que impacten. Vistes aquí, impacten bastant. I clar, va ser una època, suposo, perquè clar, hem de dir que el Jordi Estivill té un passat d'actor, no? Tothom té un passat. Tothom té un passat, és veritat. I quan vas decidir, doncs, fer un gir... Sí, a més és curiós perquè jo vaig començar com a fer teatre aquí a Terrassa, precisament. Soc de Barcelona, però
però em va sortir, jo havia estudiat a l'Institut del Teatre i estudiava també a l'Escola Massana, perquè en aquella època al matí podia fer l'Escola Massana i les tardes l'Institut. I després em va sortir feina de teatre, em vaig dedicar un temps al teatre, vaig treballar aquí amb una companyia que es deia El Globus, que segurament molta gent la deu conèixer. I tant, i tant. I a partir d'aquí, doncs suposo... Quan principis ja vaig... dels 80, estem parlant. Sí, exacte, em sembla que era el 85, 86, o sigui, ja ha passat. Ja ha passat molt ha plogut, de temps, ha plogut bastant. Sí. I aleshores, crec que... Després em vaig dedicar un altre cop a això de les arts plàstiques i m'ha quedat molt la influència teatral, no? Que també es pot veure en les altres peces, a part de les escultures. T'ho puc preguntar per què vas decidir deixar doncs, la part més actoral i dedicar-te més a la d'artista? Mira, no, per circumstàncies de la vida. Vaig estar uns anys treballant en teatre, després vaig dedicar-me a altres coses que no tenen res a veure ni amb teatre ni amb les arts plàstiques. I al cap d'una etapa meva, que ja estava com més equilibrat, vaig pensar, bueno, ara em dedico realment al que m'agrada i al que ara puc disfrutar. Ara vaig de ple aquí, no? Sí. Sí. I realment és el que em senta, el que em noto més ple, no? De fet, has tornat a Terrassa, sí, no? Sí, amb les arts plàstiques, on estic molt bé, a més. I a més, t'has instal·lat amb exacte. El taller i tot, no? Sí, estic visquent aquí des de fa 6 mesos i el taller el tinc precisament a la zona al costat de la seu de Seu de Gara, no? Allà a les esglésies, al costat, al carrer Major de Sant Pere. Molt bé, que nosaltres tenim una fotografia per aquí, no sé si es veu casa teva. Sí, està per aquí darrere. Ah, puc mirar? Pots mirar, i tant. Sí, veus que està per allà darrere? Sí, exacte, es veu la casa. Està quasi al tocant de l'antic ajuntament de Sant Pere, veus, em sembla sí. que és ara un casal o no sé què. Exacte, sí. Doncs allà és una bona zona, de més sí, estàs sí, allò tranquil·let. Sí, a més està molt bé perquè té molta llum i dona al darrere el parc de Vallparadís, o sigui que per treballar està bé. Estem parlant d'aquesta exposició que presenta el Jordi Estivill als Amics de les Arts com a carta de presentació, que espero que no sigui la primera, que se conegui una miqueta la teva obra, que suposo que també hi ha gent que ja coneixi la teva obra, però si més no, per anar projectant més. Sí, la invitació és aquesta. També hi veiem, com dèiem, pintures acríliques. Pintures acríliques, que en aquest cas és potser el que està més relacionat també amb les escultures, són, en concret les que estan exposades aquí, són bastant realistes i també són de personatges. No? En concret hi ha alguna que es pot veure doncs, el personatge del Papageno, de la flauta màgica, o personatges de la comèdia de l'arte italiana. Això seria les que estan pintades sobre tela. I les escultures amb fusta, perquè és que... No, és terracota. Ah, és terracota. Sí, l'escultura és terracota. El que és fusta són els assemblatges. Ah, d'acord. Assemblatges és potser les obres que a mi jo ara m'hi sento més identificat i les que treballo més. Si vols t'explico una mica... Sí, sisplau. Ja sabeu, assemblatge vol dir assemblar, no? Que és una paraula francesa. Aleshores, jo vaig començar amb això d'una manera molt curiosa, perquè jo anava molts anys a Formentera i llavors recollia fustes que trobava a les platges, no? Que em treien l'atenció, doncs perquè... Tinc entès que en platges que no trobaríem mai a la vida, no? Exacte, sí, perquè si no les que hi va tothom les netegen normalment, no? I aquestes fustes la gent d'allà les fa servir per les llars de foc a l'hivern i això. Aleshores, jo les recollia perquè per mi eren com autèntiques obres d'art, no? Hi ha algunes que les pots posar ja sobre una peana i ja és una peça escultòrica, no? A mi t'estalvia feina, doncs. Sí, no, però no és el cas, no? Però aleshores m'atreia l'atenció per això, perquè pel color, per l'erosió causada per l'aigua, per la llum del sol, per la sorra... I a partir d'aquí vaig començar a fer unes composicions molt constructivistes i després vaig evolucionar i aleshores que faig hi afegeixo altres elements, no? Com es pot veure aquí a l'exposició, que hi afegeixo doncs, eines antigues de fuster o una antiga llançadora... Objectes que trobes? Que trobo en antics mercats o llocs que quan viatjo també trobo coses... I fas com una mena de trencaclosques, no? Allò... Sí. El que passa que jo quan ho agafo no sé ben bé què faré és després que vaig fent la composició. Llavors, l'important d'aquestes composicions és que està molt estudiat l'equilibri, l'harmonia, la combinació de volums, tot això dona com una sensació d'això, d'equilibri, de pau, no? Que és el que vull transmetre. No? Fantàstic. Ja veieu que hi ha per tothom i per tots els gustos, que de fet una exposició... Aviam, sí que es donen exposicions d'aquest tipus, però se'n veuen poques, de tanta diversitat, bueno, no? Jo penso que si et dediques a això, el que has de fer és crear un estil propi, no? I que és el bo, perquè si no, doncs... dedica a una altra cosa, penso jo. El bo és això, a més de ser molt, molt sincer amb tu mateix i evidentment quan l'obra que tu fas és transmets una mica la teva personalitat, no? I la manera de ser, i això és el que intento, no? I porto bastants anys amb això i sí que és veritat que la gent ja identifica la meva obra bastant, no? Perquè també és molt característic el tipus de colors que utilitzo,
els temes, tot això. I és difícil acabar tenint un segell propi, allò que la gent identifiqui la teva obra? Bueno, és qüestió de treball, treball i treball, vull dir, com tot, no?, a la vida, vull dir, jo penso que... Que deu ser el més dur, suposo, no?, al principi, a l'inici. Sí, evidentment, evidentment, però bueno, vas evolucionant, no?, és com en el teatre que vas agafant taules, doncs aquí també, que és una... És el mateix. Hem vist ara fa una estona Collage, també, que està present en aquesta exposició. Exacte. El collage, doncs, com la paraula indica, el collage s'utilitzen papers i cartrons. El trobo supercomplicat, jo, el collage. Bueno, és una... per mi també és complicat són les matemàtiques. Clar, està clar, està clar. No, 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 per això ho dic que... No, no, és per donar-li més valor encara, eh? Sí, suposo, sí, sí, sí. El que passa, aleshores, jo utilitzo sobretot papers que em criden molt l'atenció de revistes antigues, per exemple, de revistes dels anys 20, dels anys 30, o papers amb una textura especial que he trobat, per exemple, en viatges que vaig fer a Nova York, a Pequín, o per aquí als Encants, a Barcelona, qualsevol cosa que em cridi l'atenció pel tipus de color, el tipus de textura que té, i en alguns dels collages també hi aplico pintura. Hi ha alguns que no, que només són... Sí, exacte, combino pintura i papers. I aleshores estan fets sobre planxes de fusta. I tenies clar que... I també l'inspiració és això, també els del teatre, perquè són personatges teatrals, tot. Ja veieu, tot bastant vinculat amb el tema teatral, o sigui, és una cosa que no t'has pogut creure, no? Sí, sí, sí. Suposo que algun dia tornaré a fer alguna cosa de teatre. Ah, alerta! Encara que sigui aficionat, tu, jo. Exclusiva, sí? Ho dius en sèrio, això? No importaria, no, no, sempre et queda el cuquet aquest. Home, ara tens un peu als Amics de les Arts. També, també, no, no, no ho descarto, per què no? Ah, mira, mira, aquí tenim una exclusiva. Estaria bé, estaria bé. I els del grup de teatre estaran allò. Molt bé, ja us dic que aquesta exposició la podreu veure fins al 31 de gener als Amics de les Arts, després en vindran moltes d'altres. També podeu consultar la pàgina web del Jordi Estivill. Exacte. Aquí trobareu el contacte i, a més, tot aquest treball que presenta també està dosificat en fotografies i amb les diferents exposicions que es fan, no? Exacte, sí, sí, sí. De fet, hi ha bastantes, sí, sí, sí. Que jo mirant-te, clar, ara has dit que tenies un passat d'actor i tal, però és que em sona molt la teva cara, moltíssim. De televisió, potser? Jo havia treballat a televisió, però clar, t'estic parlant dels anys... l'any 89-90. Del 87, potser. A TV3 havia treballat. Sí, eh? Havíem presentat un programa... Mireu, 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 mireu. Tenim, eh? Què dius? Sí, sí, mira, mira. Estem parlant del programa 5 i acció de finals dels 80, on sorties, entre d'altres, amb Núria Mediavilla, Jordi Estivill, Jordi Parellada, Laura Jardí, eh? Estava dirigit pel Xavier Berraondo. Ostres, això sí que m'ha deixat ara. Que fort. Sí, sí, recorda, recorda, mira, mira. Hola a tots. Hola. Com esteu? Esteu bé o esteu malament? Bé. Bé? Esteu bé, comencem, no? El Jordi és el que està donant corda al rellotge, eh? Sí, sí, bastant irreconeixible. No, no, escolta, és que amb tot el cabell... No has canviat massa, eh? No, no, bueno, clar. Però quan veus això, aquestes imatges, que potser feia anys que no veies... Sí, la veritat és que sí, feia molt de temps que no la veia, imagina't, ostres, quin canvi, com canviant, tu, déu-n'hi-do. Què sents en veure això? Bueno, és una etapa de la meva... Ara que deies que volies tornar al teatre... És una etapa de la meva vida que m'ho vaig passar molt bé, vaig disfrutar molt, perquè vaig ser 2 anys treballant a TV3, va ser una experiència... molt, molt interessant, vaig fer molt bons amics i ho recordo amb molta felicitat i molt content. Ho seguiu trobant, diguéssim, tota la colla aquesta de presentadors? Ara fa molt de temps que no ens trobem, però inclús l'altre dia vaig contactar amb una de les actrius, la Núria Mediavilla, que feia molt temps que no sabia d'ella. Actriu de doblatge, gran actriu de doblatge. Gran actriu de doblatge, molt bona, la Julia Roberts, tot això, és boníssim. A les grans, a més. Sí, sí, a mi em fa molta gràcia perquè quan vaig a veure les pel·lícules, de seguida penso en ella, no? Sí, sí, sí. I sí, hem de quedar, segurament quedarem. Molt bé, doncs, escolta, els hi fas saber... Hòstia, però us agraeixo molt això perquè no m'esperava. Doncs mira, ja tens un regal aquí i fantàstic, que vosaltres també podeu disfrutar, i insisteixo, a veure aquesta exposició que val molt la pena, del 31 de gener, que teniu temps. Espero que s'allargui una miqueta, no sé si s'allargarà, perquè això va molt tancat. Sí, possible, clar, perquè ja està programada una altra exposició, però segur que farem altres exposicions aquí, faré altres exposicions aquí a Terrassa, segur. Doncs estarem pendents, Jordi. Moltíssimes gràcies. A tu, per convidar-me. I nosaltres seguim, seguim endavant amb el Facebook del programa. Ja sabeu que tenim un Facebook que està força actiu, on hi tenim la Porra Fuet, el Barça o Osasuna, és el proper partit de Lliga del Barça, però abans n'hi ha un demà, que és el de Copa del Rei. El Joaquim Verdaguer ja m'està mirant encara de patiment, perquè és un gran culer i sempre em pregunta, escolta, aviam si m'enduc el fuet, no me l'enduc. Bueno, escolta, has de participar de la Porra Fuet, posant el teu resultat, i t'enduràs un fuet si guanyes, i surt el resultat que tu has apostat.
tindràs un fuet del programa i, a més, una samarreta viatgera de samarretes.cat. Ja sabeu que la botiga Samarretes està al carrer Joan Coromines, número 5. Màlaga-Barça, partit de la Copa del Rei. Joaquim Verdaguer, què tal, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Què? 1-0 a favor del Màlaga. 1-0 a favor del Màlaga. Mare de Déu. Bé, estem fotuts, eh? No, hi ha una altra cosa en el Facebook... No estem fotuts. Espera't, ara en parlem. No, hi ha una altra cosa, perquè no hi pensis amb el futbol, que és un pack fantàstic que hem regalat per un cap de setmana a Porta Iné, on inclou dos forfets i dues nits d'hotel per dues persones, per tota aquella gent que participi del concurs que tenim aquí mateix, això mateix, veus? Mira, Porta Iné, que maco. Ho veus o no, Joaquim? I tant. Doncs mira, pots participar posant Som aquí i res, farem un sorteig demà dijous i donarem a conèixer el guanyador d'aquest cap de setmana fantàstic per dues persones, que inclou dues nits i, a més, forfets, gràcies a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, ja tenim tranquil, ja està, Joaquim. Hola, sí. És que fa rato que estic aquí i no m'ha saludat encara. Ja t'he dit hola. Hola, què tal? T'he donat la mà, home. T'he donat la... Enhorabona, eh? Enhorabona de què? Home, que ha nascut al Milan, no? Ah, vale. Que ja no era Biel. Eh? No era Biel. Biel era una de les primeres apostes, es diu Milan, el fill de Shakira i Piqué. Li fotran cada broma amb les gomes? Ja hi són. Les bromes estan per Facebook i les xarxes socials ja en van plenes de fotografies de la goma Milan. Sí, Milan nata. Bé, però és Milan, eh? Accent a la, Milan. Molt bé, què? Bé, avui parlem dels tres tombs. Dels tres tombs, molt bé. Em sembla que em deixaràs parlar dels tres tombs. Sí, home, sí, parla, digues. Mireu, Terrassa celebrava durant molts anys les festes dels gremis, les festes patronals dels gremis. Cada gremi tenia el seu patró i cada dos per tres estaven de festa, perquè a Terrassa doncs, hi havia el gremi de traginers, de periodistes, de lletristes, de venedors, de mercat, de fusters, de confiters, d'impressors, de pagesos, forners... Paro? Sí, para, perquè no he arribat ni la meitat, estarem fins demà aquí. No he arribat fins a la meitat. Vol dir que tot Terrassa estava de festa durant tot l'any. Caram, escolta, em deixo molts, els funcionaris també tenien. Els funcionaris també. I els periodistes. També? També. Sabaters, metal·lúrgics, farmacèutics, modistes, músics, tots feien la seva festa. Caram, quanta gent. N'hi havia algunes que destacaven, com per exemple, no sé si l'havíeu arribat a veure, la festa dels automobilistes, que beneïen els cotxes. No ho recordo jo. Doncs no fa tant... No tenim la mateixa edat, Joaquim. No? Llàstima, home. Per si tenies algun dubte respecte al tema. Després també les modistes que fotien vestits de paper. I després també els periodistes, que celebraven el mola i no mola. Ah, sí, això sí que ho recordo. Sí. O el tradicional, els cambrers, que fotien carreres de cambrers. A la cursa de cambrers. D'aguantar amb la safata, no? Exacte, bé, que arribava primer però sense caure res. Qui arribava primer i feia el millor temps. Exacte. Però la festa més sonada era els Tres Tombs. Els Tres Tombs. Sí, els Tres Tombs que celebrava a Terrassa el dia de Sant Antoni Abat o el diumenge després. El que passa és que aquí nosaltres li diem Tres Tombs, però a Terrassa te'n recordes allò de les paraules terrassenques? Sí. Nosaltres no li deien Tres Tombs. Com li deien? Passades de Sant Anton. Passades. Hem de ser diferents en tot, eh? Passades de Sant Anton. Passades de Sant Anton. Molt bé. Eren molt famoses les passades aquestes perquè aplegava molta gent. I aplega, perquè actualment encara se celebra. Se celebra, però no se celebra el dia de Sant Antoni,
El dia que toca no es celebra. No se celebra. No. Per què? Doncs perquè als anys 60, 70 i 80 es va perdre el costum d'anar amb cavall o els traginers, hi havia més cotxes, camions i tot plegat, i quan volien celebrar la festa aquí a Terrassa, sí, i a Sabadell, i allà cada ufa celebrava la seva, sí, total que hi havia quatre carros i para de comptar. I la manera de poder-ho fer era... es van dividir i durant un mes o dos ho celebren cada diumenge a diferents ciutats. Per cert, deixa'm comentar, això és la plaça Vella? Això és la plaça Vella. Molt bé. Al mig es veu que està passant la rua. Ja em començo a prendre, eh? Sí? Vist, eh? Sí, oh, sí. És que a vegades un dia hem de fer un concurs d'endevinar on són els llocs. Sí, un dia m'ho vas dir que faries un examen. L'estic esperant. Vale. Aviam si me'l fas. Va, ja ho prepararé. Sí, sí, prepara'm un examen. Mira, d'aquí 15 dies. Perquè ho he de preparar, perquè la foto estrella ja l'anem passar per aquí, que és aquella de la sortida de Corpus de l'Ajuntament, que es veia la torre, sí, aquella és la foto estrella. Sí. Per què? Perquè... Vols comentar alguna cosa concreta? No, perquè vull dir, de saber què, un test i quina hora i tot plegat. Ah, molt bé. És del 1900. És que no es tracta només d'un test. És del 1900, aquella foto. 1912. Identifico. Molt bé. Abans de segle, bueno, durant a principis del segle XX, es celebrava la festa amb una missa, sortint de missa, després tots els carruatges passaven... Ja, en processó? En passada. En passada. Cercavila, rua, es diu en passada. Passada. Feien una passada i llançaven molts caramels. Uh-huh. I, clar, la gent, com que no tenien tele ni res, tots a veure els tres tombs. No tenien cap mena de distracció. I estava sempre ple. I anava primer, abans d'anar a missa, anaven a casa de l'abanderat i baixava fins a l'església, depèn de l'església, passava a la passada, uh-huh, anava a cavall amb l'estendard, aquí el tenim. Molt bé, l'estem veient en fotografia ara mateix. Aquesta foto diria que és del 1917. Ah, sí? Sí. Coi. L'he encertat o no? Veus? Sí. Aquest que veiem aquí, amb l'estendard, és l'abanderat, que en deia, no? El del mig. En deies tu, sí. El que es veu primer és el cordoner, ho digui com vulguis. Bueno, no sé com es diu això. Molt bé. Penseu que fins l'any 97... que l'any 97 hi va participar la Guàrdia Urbana de Barcelona. Uh-huh. Ja us podeu imaginar com devia ser la festa. És una festa brutal. Als anys 80, sí, sí, va ser la primera vegada que una abanderada va ser una noia. Imagina't. Anna Mollet. Uh-huh. Vol dir que una altra fita. Després de la guerra ja es va fer la rua... És a dir, com fan una botifarrada allà al camp del Barça, de la Terrassa. Ara. Fan una botifarrada. I, un esmorzar popular. Exacte. I baixen per la Rambla, uh-huh, i fan dos tombs, no dos, tres tombs, fan dos, i el primer no llencen, però després llencen carmelos, uh-huh, llencen uns als altres, i aquesta és la festa que es fa, que tothom anirà a veure quan... I que encara es manté. Encara es manté. Molt bé, encara es manté viva. Ja estem, Joaquim? Home, sí, perquè es parlen de moltes coses, però... Molt bé, d'aquí 15 dies de què ens parlaràs? No ho sé. No ho saps? No ho sé. Home, tenim aquí a la vora Carnestoltes ja, eh? Sí, però ja va... No, Carnestoltes n'hem parlat l'any passat. Ja m'hem passat. No repetim. Molt bé, ja ens sorprendràs amb algun altre tema. Esperem, doncs, que el teu resultat surti guanyador, no? Sí, has dit home. 1-0. 1-0 fort del Màlaga, he dit. Sí, sí, per això dic. Perquè puguis endur el fuet i la samarreta. Ah, pel fuet. Pensava que deies per l'alegria que tindria. No. I també estigueu atents en el Facebook perquè hi ha el Barça-Osasuna, el partit que jugarà diumenge a les 7 de la tarda. 7-0. 7-0? A favor del Barça? Sí. Ai, no hi ha qui t'entengui. A vegades estàs a favor i ara en contra. En fi, mira, gràcies, Joaquim. Aquí Digue. Tenim els escuts del Barça i de l'Osasuna que podeu veure en el Facebook del programa i que ja podeu fer les vostres apostes per resultats. Ara ens anem cap a una altra de les imatges del dia. Abans comentàvem el fill de Shakira i Piqué, a Milán, doncs, que havia nascut i que era notícia a gairebé tot arreu. I una altra de les fotografies que ens ha cridat l'atenció són aquests personatges que esteu veient en fotografia. Aquestes fotografies són fetes per François Brunel, i és un home que es dedica a buscar els dobles d'una persona. És a dir,
Els que veieu en fotografies no són bessons, són falsos bessons. Sempre diuen, que hi ha una altra persona similar o molt semblant a tu per tot el món. Doncs aquest home es dedica des de fa molts anys a buscar dobles per tot el món. Els fa vestir igual o similar i els hi aconsegueix fer un pentinat bastant similar perquè, almenys per un dia o per un moment o per la fotografia, siguin bessons. Aquest home té una col·lecció de més de 200 fotografies i tot de dobles bessons falsos, ho direm així perquè s'entengui. Fem una pausa, de seguida tornem per fer una biografia o fer una visita a la figura de Xavier Cugat amb Àlex Gómez Font. Fins ara mateix.